Els drets dels nostres infants no són negociables. Aquest va ser el clam unànim que la xarxa europea de famílies LGTBI va fer en la seva assemblea anual celebrada a Barcelona. 15 associacions diferents de famílies LGTB d'arreu d'Europa es van reunir el 12 i 13 de març a l'espai Bon Maison de Barcelona. En l'assemblea van fer balanç polític de l'any i un tema va centrar l'atenció: la recent aprovació de la llei d'unions civils a Itàlia, que deixa sense protecció els fills i filles de les parelles LGTBI. It was the opportunity to highlight the legal situation for rainbow families, and it's still sad that to see that we still have to go forward to remember the politicians, to show political leaders, and to understand that all families, rainbow families within a world, they're living in Europe, they need the legal recognition. Italy was now accepted the register law, but unfortunately, the families went push out. So what helps is to connect together and to show solidarity within the countries where the political will is still not there to protect the families. So what we hope that the next step will be is again to come together, strengthen our forces and help each other and to unite it and get a stronger voice together to show and ask Europe for human rights, because those children are left out and the legal recognition is needed for all families. L'assemblea va finalitzar de forma festiva i simbòlica amb un pícnic al costat del triangle commemoratiu de les persones LGTBI represaliades al Parc de la Ciutadella. El pícnic va ser un espai d'acollida i també de visibilitat de les famílies LGTBI assistents. Com a conclusió de la jornada, hem volgut compartir amb les famílies de l'FLG, que ens han ajudat a organitzar aquesta jornada, un dia aquí, en el Parc de la Ciutadella, per donar visibilitat també al nostre model de família, a les nostres reivindicacions. Compartirem un temps, els nens estaran jugant, nosaltres xerrant, i estarem a la disposició de tothom que s'apropi per aquí. Compartir amb el resta de companys europeus que encara estan lluitant pels drets de les seves famílies, pel reconeixement dels seus fills i dels seus drets, que aquí nosaltres hem avançat, encara ens queden coses pendents, però que podem ensenyar-los un camí que hem de fer.